Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694-491459 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. Durant les properes dates de Nadal i Reis és quan s'organitzen tot un seguit d'actes on més aglomeració de gent pot arribar a acumular en un sol lloc. És per això que des de l'Associació de Voluntaris de Protecció Civil de Sant Andreu de la Barca inicien novament la campanya de repartiment de polseres identificatives per als menors. Perquè ara són festes de gran concentració de persones i ens és recomanable que els nens petits vagin tots identificats amb aquesta polsera. Una polsera que serveix per... el nom del nen i el telèfon del pare o tutor. I doncs això facilita molt els cossos d'emergència quan un nen s'extravia a poder trucar al pare i que sigui ràpidament localitzat. Totalment gratuïta? No, és totalment gratis. O sigui, és una pulsera que va fer el Departament de Protecció Civil de la Generalitat i és totalment gratuïta. I es podran demanar durant? Bé, el dia clau serà l'arribada del carter reial, el dia 2, per la tarda, davant del teatre. Ja farem la primera onada de pulseres. I després, el dia 5, pel dematí, a partir de les 11 del matí, tindrem una carpa muntada davant del teatre, a plaça Federico Lorca, per a aquells nens que van a la cabalgata i vulguin anar identificats que puguin aconseguir aquesta pulsera. També durant els actes, els voluntaris de Protecció Civil portaran pulseres, així que es podeu acostar a un d'ells i demanar-li una pulsera. Durant l'any passat, l'Associació de Voluntaris de Protecció Civil va repartir quasi un miler de pulseres. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por Sant Andreu Televisió.